Després d'uns dies de molta tensió, avui la situació ha millorat i podem confirmar que en aquests moments no hi ha bloquejos als centres penitenciaris i que s'ha recuperat l'activitat ordinària en tots ells. Això vol dir que els interns i les internes poden sortir de les cel·les i fer les visites i comunicacions amb familiars i amics que estaven previstes com un diumenge qualsevol. Uh, per tant, la situació d'avui està controlada, però tenim informació que les mobilitzacions seguiran amb tota probabilitat uh, al llarg de demà. Per aquest motiu, seguim en coordinació amb els departaments de presidència, justícia, evidentment activada, i especialment amb interior per garantir que demà els centres funcionin amb normalitat. La situació d'ahir i d'abans d'ahir no es pot tornar a repetir pel risc que representa pels drets i la seguretat dels interns i dels professionals que treballen als centres. Hem de fer compatible el dret a protesta amb el funcionament d'un servei essencial. A partir d'aquí, tornem a fer la crida, reitero, la crida a les organitzacions sindicals per seure'ns a la taula i parlar, de com reconduïm la situació. Nosaltres estem disposades a parlar de tot, però per parlar ens hem de seure a la taula. Parlant, la gent s'entén. Reitero aquesta mà estesa cap a les organitzacions sindicals. Cal que parlem per reconduir la situació.